molts directius públics centren la seva feina fonamentalment justament en fer feina, en l'activitat, en el control dels procediments, i se n'obliden d'algú que és essencial, que són les relacions. Concretament, la qualitat de les relacions que ell o ella genera amb els seus propis equips i la qualitat de les relacions que tenen els professionals entre ells. Realment, la qualitat relacional és un tema que té una incidència directa amb el que és l'ús adequat de procediments i la sostenibilitat de l'eficiència de la tasca o dels resultats. Dit d'una altra manera, un equip amb problemes de relació és un equip improductiu e infeliç. Per tant, el tema de dedicar-li un temps, una atenció, una comprensió de les relacions és una cosa que està intrínsecament lligat amb el que seria l'acció directiva. Què podríem considerar sobre com aconseguir qualitat relacional? O sigui, quins elements hauríem de considerar? El primer seria el per què ens relacionem com ens relacionem. En quin sentit? Fixeu-vos que molts directius han pogut canviar d'apartaments o han pogut canviar d'activitat i sempre tenen una tendència que els hi passi el mateix. Perquè repetim, reconeixem la gent segons com han sigut reconeguts. Cuidem la gent segons han sigut cuidats. I per tant, tenim que ser conscients de quina tendència tenim a repetir. La repetició també la veurem en com demanem les coses. Hi ha gent que demana les coses d'una forma col·laborativa i altres d'una forma impositiva. Com oferim les coses? Realment, com estem oferint, estem pensant en l'altre o estem fent peticions encobertes? Com fem els acords? Els acords els complim, els incomplim? Anem a una reunió, fem un acte i després no es compleix? Quin deterior comporta la gent quan hi ha un incompliment continuat d'acords? Si els acords no regulen l'acció, per què demanar i oferir bé les coses? Com reconeixem? I com escoltem? Realment el reconeixement és una de les eines més destructives quan es fa malament o quan és inexistent i és una de les eines més integradores quan es fa bé. La gent estem treballant, a part pels diners, per ser vistos, per ser reconeguts, per ser respectats i per construir una identitat i una dignitat. Quan això està en perill, les relacions i el deterioro augmenta a una velocitat enorme. Una altra consideració important amb la qualitat relacional i per generar i construir una qualitat relacional és el tema d'entendre que sols no ho podem fer tot, ni sols com a directius, ni sols com a equip, ni sols com a departament. Que per tant, tenim que treballar amb un concepte de xarxa, amb un concepte d'interdependència i amb un concepte de complementarietat. O sigui, tenim que definir quines persones, quins grups, quins departaments són necessaris perquè nosaltres puguem treballar d'una forma fluida i eficient. Un cop localitzats, entendre que amb alguns tenim unes relacions de col·laboració. Amb altres podem tenir unes relacions puntuals, o sigui, anem, demanem i ens en anem. Amb altres podem tindre unes relacions defensives. Ens protegim d'ells, no volem que ens vegin la nostra feina, perquè pensem que si ens veuen la nostra feina pot estar en perill. Hi ha altres que tenim aquestes relacions excloents. Són persones, grups, departaments que pensem que no ens convenen, maximitzem els seus errors i estem en una confrontació activa. I amb altres, realment estem tan descuidats que no em generarà ni el vincle. Fixeu-vos, doncs, que una de les formes de mantenir una qualitat relacional eficient és mantenir la xarxa amb la relació més adequada per aconseguir el que ens proposem. Com podem millorar, com podem optimitzar aquesta relació? L'única manera de fer-ho és mitjançant converses. Les converses poden ser converses
per generar vincles, per enfortir vincles, per restablir vincles que estan trencats. Quantes converses pendents tenim com a directius? Quants vincles tenim trencats que fan patir en nosaltres, en l'altre i en tot l'equip i deterioren moltíssim els resultats de la feina? No oblidem, per tant, doncs, que un equip, un departament, una organització és una xarxa, un entramat de converses que tenim que cuidar. És un entramat de relacions que tenim que, d'alguna manera, mantenir en un estat de salut perquè pugui fluir la feina i perquè, d'alguna manera, els equips puguin conviure en un espai de seguretat.